Realment estic cansat de la política que s'està fent actualment. Estem cansats de que juguin a nosaltres, de que facin el que vulguin. Aprofitant les majories estan fent i desfent el que volen. Un balanç completament negatiu. Penso que ja és hora de canvi. Andorra necessita un canvi. Pensant ja no en mi, sinó en la meva filla, el futur dels joves. Andorra necessita un canvi. Ha d'haver-hi un canvi rotund.